Com enviar propostes? Entrem al web participa.lafontdelafiguera.net i a continuació se'ns obrirà el formulari. Introduïm el nostre nom i cognoms, el nostre correu electrònic i el títol de la proposta, per exemple, enllumenat. I com a descripció, per exemple, millorar l'enllumenat públic. A continuació, polsem en enviar i ja estaria la nostra proposta enviada. Gràcies per la vostra participació.